definitivamente Alfred Costa, conductor del programa Comunidad Valenciana en directo con B10. Esta es la gran fiesta de los valencianos, es la fiesta gran, la fiesta grossa, la fiesta de la ciudad de Valencia per excelencia. Molta gent vingut des dels pobles, milers de persones a lo llarg de tota la nit per a venerar i retre homenatge a la Mare Déu dels Desemparats, intitulada històricament Nostra Dona Santa dels Innocents i Desemparats. Bon dia, senyores i senyors televidents, des de la plaça de la Verge de la ciutat de València, des d'on Canal 9 Televisió Valenciana va a retransmetre per a tots vostès en directe, en viu, els actes i moments més importants d'esta tradicional jornada. Més d'un centenar de professionals de Canal 9, amb 8 càmeres, el major desplegament fet per a esta festa per la Televisió Valenciana, anem a acostar a tots vostès el més important, el essencial de la festa, per a que puguen contemplar-la i viure-la. Estem tots treballant a les ordres de la realitzadora Rosa Millet, qui està ajudada per Pep Salvador i Dario Roca. Responsable de la producció és Lluís Soler. Volem enviar des d'ací una salutació molt especial, carregada d'afecte i solidaritat, per a aquelles persones majors, malaltes, impedides, o que no han pogut vindre per causa de força major. La nostra satisfacció, la de Canal 9 Televisió Valenciana, serà el poder portar fins a tots vostès, als seus llars, la emotivitat d'esta festa i, sobretot, a ella, a la qui és mare de tots, dels desemparats i dels no desemparats. En el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. La pau sigui amb vosaltres. Germans, preparem-nos a celebrar els sants misteris reconeixent els nostres pecats. Presideix la missa un bisbe valencià, el qui és cardenal arquebisbe de Barcelona, vos, Monsenyor Ricard Maria Carles. Heu estat enviat per confortar els cors penedits. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Vos que heu vingut a cridar els pecadors, Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Vos que seieu a la dreta del Pare, intercedim per nosaltres, Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Déu omnipotent sa pie de vosaltres i perdonar els vostres pecats vos duga a la vida eternal. Amén. Gloria a Dios en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Por tu inmensa gloria te alabamos, te bendecimos, te adoramos, te glorificamos. Te damos gracias, Señor Dios, Rey celestial, Dios Padre todopoderoso, Señor Hijo único, Jesucristo, Señor Dios, Cordero de Dios, Hijo del Padre, tú que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Tú que quitas el pecado del mundo, atiende nuestra súplica. Tú que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros, porque solo tú eres santo, solo tú, Señor, solo tú, Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Amén. Preguem. Déu Totpoderós, concediu-nos el do d'una alegria santa i el gos d'una fervent acció de gràcies perquè l'ascensió de Crist, el vostre Fill, és també la nostra elevació i a la glòria on ha arribat el cap, també el cos té l'esperança d'arribar-hi. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. M'emprèn ara la part de la llidurxa de la paraula en la que se van a llegir les lectures bíbliques. Com celebren amb el senyor cardenal l'arquebisbe de València, els tres bisbes auxiliars de València. Comença ara la litúrgia de la palabra. I el bisbe de Guadalajara. Propia de la gran solemnitat de l'ascensió del Senyor.
La lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles narra el acontecimiento de la elevación del Señor a la gloria del Padre, cuando se cumplieron 40 días después de la Pascua. Luego, la segunda lectura nos hablará del misterio de salvación, que estamos unidos a Jesucristo como cabeza que es de la Iglesia, que es su cuerpo. La Santísima Virgen María, la Madre de Jesús, como miembro eminente de este cuerpo, goza ya de esta misma gloria, merced a su asunción al cielo. Finalmente, el Evangelio proclamará la misión de la Iglesia en el mundo en cuanto de la obra de Jesucristo, que acompaña en sus trabajos a la historia del mundo, como sigue ocurriendo en nuestro tiempo. L'escolanet que ha llegit la munició de la litúrgia de la paraula és Mario Cerdà Tarín, de 11 anys. Lectura dels fets dels apòstols. I és membre de l'escolania. En la primera part del meu llibre, O Teòfil, vaig parlar de tot el que Jesús va fer i ensenyar, des del principi fins al dia que dona instruccions als apòstols, que s'havia elegit mogut per l'Espírit Sant i s'empuja al cel. Després de la passió, se'ls presenta viu i ho comprovaren de moltes maneres, perquè durant 40 dies se'ls aparegué i els parlà del regne de Déu. Una volta que menjava amb ells, els digué: «No vos ajunteu de Jerusalem, espereu ací la promesa del Pare que vos vaig fer, que Joan havia batejat a Mauia, però vosaltres, dins de pocs dies, sereu batejats a l'Espírit Sant». Els que es trobaven reunits li preguntaven: «Senyor, és ara quan restabliràs el regne d'Israel?» Jesús el respongué: «No és cosa vostra saber el temps o el dia que el Pare ha elegit amb la seva autoritat, però quan l'Espírit Sant vinga sobre vosaltres, obtindreu força per a ser testimonis meus en Jerusalem, en tota la Judea, en Samaria i fins als límits més juntats del món». Després d'haver dit això, ells venen com s'alçant l'aire i com un núvol se l'endugué i el van perdre de vista. Mentre miraven al cel com se n'anava, se'ls presentaren dos homes vestits de blanc que els digueren: «Homes de Galilea, per què esteu així mirant al cel? El mateix Jesús que per pujar-se'n al cel vos ha deixat tornarà tal com vosaltres l'heu vist anar-se'n». Paraula de Déu. Ve ara el salm responsorial. Tu eres l'orgull del nostre poble. Tu eres l'orgull del nostre poble, i es canta a la Mare de Déu. Señor, t'ha beneït, filla nostra, més que a totes les dones de la terra. Beneït siga el Señor, creador del cel i de la terra. És una versió en llengua valenciana, lliure del Magnificat. Ànima meva. El Senyor ha glorificat avui el teu nom, per això els qui recordaran el poder de Déu guardaran en el seu cor
presidits de l'Escolania de la Mare de Déu els que acompanyen a l'altar de flor de la plaça de la Verge els senyors bisbes i els vicaris episcopals lectura que concelebren. De la carta de l'apòstol Sant Pablo a los Efesios. Hermanos, que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de la Gloria, os dé espíritu de sabiduría y revelación para conocerlo. Ilumine los ojos de vuestro corazón para que comprendáis cuál es la esperanza a la que os llama, cuál la riqueza de gloria que da en herencia a los santos y cuál la extraordinaria grandeza de su poder para nosotros los que creemos según la eficacia de su fuerza poderosa que desplegó en Cristo, resucitándolo de entre los muertos y sentándolo a su derecha en el cielo, por encima de todo principado, potestad, fuerza y dominación, y por encima de todo nombre conocido, no solo en este mundo, sino en el futuro. Y todo lo puso bajo sus pies, y lo dio a la Iglesia como cabeza sobre todo. Ella es su cuerpo, plenitud del que lo acaba todo en todos. Palabra de Dios. L'Escolania de la Mare de Déu va ser creada fa 40 anys per l'arquebisbe de València, Marcelino Olaechea i Loizaga. Són 45 xiquets d'edats entre 8 i 10 anys que en alguns casos poden estar en l'Escolania fins als 15. El seu hàbit talar és el que porten, sotana negra i roquet blanc. Orquesta Sinfónica de València, la que corre amb la part musical d'este acte marià, acompanyat per els xiquets i xiquetes de les escoles de València. El Señor siga a vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Marc. Gloria al Señor. La plaça està plena de gom a gom. Tenim una temperatura en aquests moments de 16 graus. La pressió baromètrica és de 766. Vol dir que anem a tindre un dia entre sol i núvols. En aquell temps, Jesús aparegué als 11 i els va dir... I pareix que no plourà. Aneu per tot el món i proclameu l'Evangeli a tota criatura. El qui creurà i serà batejat se salvarà. Però el qui no creurà es condenarà.
Les señals que acompanyaran els qui creuran seran estes. En el meu nom expulsaran dimonis, pararan noves llengües, agafaran serps amb les mans i si bevien algun verí no els farà cap de mal. Imposaran les mans d'un dels malalts i es posaran bons. Jesús el Senyor, després de parlar amb ells, fon endut al cel i s'assentà a la dreta de Déu. Ells se n'anaren a predicar l'Evangeli per tot el món i el Senyor cooperà amb ells confirmant el que diuen amb els miracles que feien. La policia estima que estan presentes en esta plaça i carrers propers unes 15.000 persones. En aquel tiempo se apareció Jesús a los 11 y les dijo: «Id al mundo entero y proclamad el Evangelio a toda la creación. El que crea y se bautice se salvará, el que se resista a creer será condenado. A los que crean les acompañarán estos signos: echarán demonios en mi nombre, hablarán lenguas nuevas, cogerán serpientes en sus manos y si beben un veneno mortal no les hará daño. Impondrán las manos a los enfermos y quedarán sanos». Después de hablarles, el Señor Jesús subió al cielo y se sentó a la derecha de Dios. Ellos se fueron a pregonar el Evangelio por todas partes, y el Señor cooperaba confirmando la palabra con las señales que los acompañaban. Palabra del Señor. Entre las autoridades se traben el presidente de la Generalitat Valenciana, don Eduardo Zaplana, el molt honorable president, el molt excel·lent president de les Corts Valencianes, Héctor Villalba, l'alcaldessa de València, Rita Barberà, en companyia dels seus consellers, i també el capità general de València, teniente general Pardo de Santayana. El cardenal va a pronunciar en estos moments la homilia. Estimats i excel·lentíssim senyor arquebisbe, senyor bisbes, la farà en llengua valenciana i castellana. Vicaris episcopals, germans en el sacerdoci, molt honorable senyor president de la Generalitat, excel·lentíssima senyora alcaldessa de València, excel·lentíssimes autoritats civils i militars, i estimats tots fills i filles de Déu, dono gràcies a Déu per este matí. Per tornar a veure esta plaça, després de tants anys, sense poder estar este dia en València, plena de vosaltres, fills i filles de Déu, que heu vingut a veure a la mare. Dono gràcies al senyor arquebisbe per la gentilesa que ha vingut a invitar-me a celebrar avui la missa d'infants. Dono gràcies als qui em mireu en ulls de familiars, d'amics, de condiscípols, de nascut en la nostra ciutat i en ulls d'allò que ens uneix a tots des de la fondària de la nostra ànima, al ser fills i filles de Déu. I per tant també de la Mare de Déu dels Desemparats. Quin sentiment no s'ha reunit així a tots nosaltres? El sentiment de pietat, és a dir, aquell sentiment que és del nostre interior davant de tot allò que és objecte del nostre més gran amor. És un sentiment en el que a l'amor s'uneix la veneració per la grandea de lo que amem, i això no es passa en l'amor a Déu, és gran amor, però ple de pietat, en l'amor a la pàtria, en l'amor als pares,
A la nostra Mare de Déu la mirem en ulls i cor de pietat, de amor profund, voltada amorosa reverència. Permeteu-me que recordi quantes vegades els meus ulls han contemplat amorosament a la Mare de Déu. Ulls d'infant, després d'adolescent, de jove, de sacerdot, de bisbe. Quantes vegades fa molts anys els germans quedaven en els nostres pares en vore-nos així, a la Mare de Déu, a l'eixir del col·legi, per anar a casa tots junts, després d'haver pregat als peus de la Mare. I permeteu-me recordar també, estimats paisans, que la possibilitat de la meva existència va començar als peus de la Mare de Déu el dia en què els meus pares es varen casar en el camarí de la Mare de Déu. I permeteu-me agrair al Senyor que les raïls de la meva personalitat hagin eixit i crescut en la nostra terra valenciana, encara que el Senyor m'ha fet arraïlar en uns altres llocs que estimo profundament, però les arrels, per més que creixen, no es canvien mai. Nos ha dit Sant Pau en la segona lectura que conegueu també la immensa grandea del poder que obren nosaltres, els creents, segons l'eficàcia de la seva força poderosa. Quina és esta força poderosa? I diu, quan l'Esprit Sant vinga sobre vosaltres, obtindreu força per a ser testimonis meus, diu Jesús, fins als límits més allunyats del món. Voldrien que la Mare de Déu poguera pensar de València i del món sencer que el sacrifici del seu fill no ha sigut en va. Voldríem oferir-li la fecunditat no mai decepcionada d'un amor a ella i al seu fill. Això supon que anem fent del nostre món un món com desitja el Pare Déu, per a fer un món que siga grat a Jesús, un món nou. L'home que vol construir així ha de ser també un home nou, una nova creació. No podem somiar en ser els artesans d'un fer bo si no intentem abans al mateix temps ser artesans del bon ser de nosaltres mateixos per la força de l'Esprit. La creació i les obres i estructures de l'home estaran al servici de l'home en la mesura en què l'home sàpia i accepte estar al servici de Déu. No podem oblidar que l'home és al mateix temps que una obra mestra de Déu per la creació i per la gràcia, un artesà de la seva pròpia realització col·laborant en l'Esprit Sant. I respecte a este ser artesans de la nostra realització i de la del món, un dia nos dijo María, haced lo que los diga, en un doble sentido, hacia dentro de nosotros mismos, porque Dios nos ama a todos entrañablemente como somos, pero sin duda nos desea mejores de lo que somos. Y por eso el doble sentido de hacer lo que nos diga el Hijo de María es buscar la conversión nuestra, no la justificación de nuestro actual comportamiento. Porque para un Hijo de Dios, con más motivación todavía que para cualquier persona humana, no se trata de permanecer en lo que ya somos, sino de convertirlos en lo que aún no somos. Y el Padre Dios espera. De cierta manera, el hombre y la mujer es siempre un ser nunca terminado. Y dice Jesús hoy también, id por el mundo y proclamad el Evangelio a toda criatura. Es decir, actuar hacia los hermanos y sobre nuestro ambiente social. Un cristiano, menos que cualquier persona, puede pensar que en el mundo ha de sufrir la historia y no ha de hacer la historia. Si cualquier persona racional piensa
que se le ha dado racionalidad y bondad para mejorar su mundo, los cristianos somos más convencidos que nadie en eso mismo. No podemos quejarnos, lamentarnos como quien sufre la historia sin tener la clara idea de que estamos llamados a hacer nuestra propia historia. Muchos cristianos y cristianas intentan llevar a más profundidad el espíritu cristiano en nuestra sociedad, pero a veces parece que a muchos no les interesa el mensaje vuestro de hijos e hijas de Dios. Que no os frene nunca pensar si lo que lleváis en el hondón del alma como hijos e hijas de Dios interesa o no interesa a los otros. Los cientos de millones de creyentes debemos nuestra fe a que durante muchas generaciones los hombres justos y las mujeres santas no se han preguntado tanto si interesaba a la sociedad lo que llevaban de fe, cuanto la exigencia de lo profundo de su espíritu de transmitir lo que era más importante para ellos, lo que daba sentido a sus vidas, lo que, como dice el profeta, les quemaba en su interior, transmitir la fe y el amor a Dios. Digo que tenemos fe porque muchos no se plantearon si el ambiente sociocultural le interesaba el mensaje cristiano. Era a ellos a quienes les importaba y necesitaban transmitirlo. Y pienso que somos herederos de esa raza de cristianos. María y Jesús cuentan con nosotros para santificar el mundo. Recordad que Jesús dijo un día que el campo del Padre de las familias era el entero mundo y que la buena semilla sois los hijos del reino. Dijo literalmente Jesús, vosotros y vosotras, la buena semilla. La buena semilla supone sembrar, trabajar en lo espiritual y en lo material, poniendo inteligencia y bondad. Hay dos aspectos en la creación. En nuestra época estamos poniendo, y hacemos bien, es voluntad de Dios, mucha inteligencia a través de la ciencia y de la técnica. Pero recordad que en el inicio de la creación, cuando Dios creaba con inmensa inteligencia todo el cosmos, el ritornello del comentario de Dios es «y vio que era bueno». Es decir, en la creación hay un derramarse de la inteligencia de Dios, pero un inundar la creación de la bondad. Los cristianos estamos llamados a poner mucha inteligencia en cuanto hacemos, pero poner también una gran bondad, porque así comenzó la creación y así puede llegar a su coronamiento. Y poner bondad en el mundo supone evitar el mal moral y el mal material. Es lo que podríamos llamar la misericordia integral. Hemos de atender a las necesidades materiales. También en la ciudad que el Señor ha puesto en mis manos hay gran riqueza, pero grandes marginaciones, dolorosas marginaciones. Y a un cristiano se le exige que atienda a las carencias materiales del prójimo, pero se le pide también que atienda a las carencias espirituales y que le duela también que el otro no viva en gracia de Dios, y de esto ahora casi no se habla, y que el otro no tenga sentido de hijo o hija de Dios, y que el otro no sienta el latido profundo de un corazón que ama a su Dios como Padre. No basta la comunión, permitidme que os lo diga hoy, valencianos, la comunión de que los que pueden, tienen y saben más, rezan el mismo Padre Nuestro que los que tienen, pueden o saben menos, o que expresen su fe con el mismo credo. No basta esa comunión si no hay una relación humana y conocimiento mutuo y ayuda directa entre los que tienen y no pueden, saben y no saben, y se va haciendo realmente un cuerpo de Cristo en que hay bastante más que el latido interior de la fe, el compartir en consecuencia lo que se tiene, el tiempo, la inteligencia, la simpatía, las posibilidades, los bienes materiales. Sé que lo sabéis, perdonadme, pero a los pies de la Madre pienso que ella está queriendo que seamos cada vez más hermanos en profundidad y siendo consecuentes y coherentes con ese sentido de fraternidad.
Y finalmente una palabra de esperanza para quienes ansían lo mejor hasta la santidad propia y la conversión del mundo entero, pero lo consideran fuera de sus posibilidades. Y ciertamente está fuera de nuestras posibilidades, pero no de las de Dios, que no tiene posibilidades sino omnipotencia y bondad ilimitadas. Pensad que la sola constatación de la maldad humana conduce a la desesperanza, la confianza en su total bondad, que no es cierta, al desengaño, la tensión entre el mal conocido y el bien real y posible por la fuerza de Dios constituye la esperanza cristiana. Quien tuvo experiencia de ello, Juan de la Cruz, nos dice que todo se puede alcanzar si se tiene fe, que esperanza de cielo tanto alcanza cuanto espera. Y nos dice finalmente la Escritura que somos hechura de Dios, creados en Cristo Jesús, en orden a las buenas obras que de antemano dispuso Dios que practicáramos. A veces nos da la impresión de que el Señor nos mueve a una buena acción, a una conversión, a una ayuda, a un crecimiento en el Espíritu, y le hemos de pedir que nos ayude a realizarlo. Y eso es verdad solo en parte. Que nos ha de ayudar es cierto, pero que sea una ayuda que surge de nosotros, no tanto, porque lo dice la Escritura, es que estamos llamados a realizar las obras buenas que de antemano, antes de nuestra creación, dispuso que realizáramos. Acabamos pensando que María no podía vivir sin Dios. Li demanem per a tots els fills i filles de València que vagin passant del no voler viure sense Déu al no poder viure sense Déu, que és el que us passa a tots els que us estimeu de veritat, esposos, pares. En un temps vau decidir que no volíeu viure sense l'altre. Vau arribar un moment en què vau descobrir que no podíeu viure sense l'altre. Jo demano aquesta gràcia a la nostra mare, que passem tots del no voler viure sense ella i sense el Pare Déu a no poder viure sense ella i sense el Pare Déu. Que així siga. Ha sigut la homilia del cardenal Ricard Maria Carles, arquebisbe de València, que ha tingut dos parts, una emotiva en llengua valenciana i una altra més tècnica, més teològica, en llengua castellana. Canal 9, retransmitint en directe per a tots vostès la missa d'infants des de la plaça de la Verge de la ciutat de València. Creo en un solo Dios, Padre Todopoderoso, Creador de cielo y tierra, de todo lo visible y lo invisible. Creo en un solo Señor, Jesucristo, Hijo único de Dios, nacido del Padre antes de todos los siglos, Dios de Dios, luz de luz, Dios verdadero de Dios verdadero, engendrado, no creado, de la misma naturaleza del Padre, por quien todo fue hecho, que por nosotros los hombres y por nuestra salvación bajó del cielo y por obra del Espíritu Santo se encarnó de María la Virgen y se hizo hombre. Por nuestra causa fue crucificado en tiempos de Poncio Pilato, padeció y fue sepultado y resucitó al tercer día según las Escrituras y subió al cielo y está sentado a la derecha del Padre. Y de nuevo vendrá con gloria para juzgar a vivos y muertos, y su reino no tendrá fin. Creo en el Espíritu Santo, que es añadidor de vida, que procede del Padre y del Hijo, que con el Padre y el Hijo recibe una misma adoración y gloria, y que habló por los profetas. Creo en la Iglesia, que es una santa, católica y apostólica. Confieso que hay un solo bautismo para el perdón de los pecados. Espero la resurrección de los muertos y la vida del mundo futuro. Amén. Ahora venen les pregàries. Units a María, figura de la Iglesia, que un día será glorificada, demanem el favor de Déu per al poble cristià i per a tota la família humana. La oració dels fidels. Pidamos por el Santo Padre Juan Pablo II, para que el Señor lo conserve y auxilie en todos sus trabajos.
y por la Iglesia, pueblo de los creyentes, para que en todos sus miembros sea llamada bienaventurada por haber creído en el cumplimiento de la palabra de Dios. Roguemos al Señor. De manera la per cardenal Carles. Pel Señor cardenal Enricán María Carles y pel nostre arquebispen Agustí, que el seu ministeri apostòlic siga acompanyat per l'oració i l'adhesió de la comunitat cristiana, per a que el seu servici eclesial siga feliç i profitós. Preguem al Señor. L'arquebisbe de València complix 12 anys com a bisbe. Por todo el pueblo y las autoridades de nuestra nación, por el pueblo valenciano y sus representantes, y por esta ciudad de Valencia y su ayuntamiento, para que, bajo la protección de la Madre de Dios, podamos todos disfrutar de la salud, la paz, la concordia y la seguridad del bien común. Roguemos al Señor. Per tots els més desemparats, tant en el cos com en l'ànima, preguem al Señor. Pidamos por los niños y los jóvenes, para que imiten a María en su respuesta a la vocación de Dios y estén dispuestos a dejarlo todo para seguir a Cristo sirviendo a sus hermanos. Roguemos al Señor. Pels matrimonis i les famílies cristianes, que siguen escola d'amor i d'estima a la vida, obra de Déu, en tots els seus moments i en aquells en els que està més amenaçada. Preguem al Señor. Por los que han perdido a los que aman, que encuentren en María el afecto y la protección de una madre que recibió esta misión de su Hijo en la cruz. Roguemos al Señor. Pare de bondat, que estos desitjos que et presentem troben resposta en el teu amor generós, que ens ajuda a tots la intercessió poderosa de la Mare del teu Fill, nostre Senyor Jesucrist, que viu i regna pels segles dels segles. Conclou en este moment la litúrgia de la paraula i m'emprèn l'at de l'Eucaristia. Van a ser presentades les ofrenes i en avant se seguirà el text litúrgic de l'ordinari de la missa en llengua castellana. El cant de l'ofertori és Salve Estela Maris, Salve Estrella de los Mares. Thank you.
que sea agradable en tu presencia, Señor Dios nuestro. ¿Es esta una fiesta que patrocina y paga por completo el Ayuntamiento de Valencia? Desde fa 330 años. Este año es el año víspera en que anem a celebrar les bodes de diamant els 75 anys de la coronació pontifícia de la Mare de Déu dels Desemparats. S'haurà donat compte que el cardenal Carles s'ha emocionat molt en l'homilia recordant les seues qüestions personals de xicotet, de quan venia a veure a la Mare de Déu, de com els pares se casaren en el camarí de la Verge. I li havia demanat al senyor arquebisbe, amb molta il·lusió, que li deixara d'ell que li pertoca el presidir aquesta celebració. El senyor arquebisbe li ha fet l'honor i el privilegi de presidir aquesta concelebració eucarística. La missa d'infants se fa ja des de fa 70 anys i va ser l'alcalde de València, el marquès de Sotelo, al que li va ocorrir que cantaren els xiquets de les escoles municipals en esta missa. I si diu missa d'infants, perquè va ser un escriptor i historiador valencià, el professor Manuel Sánchez Navarrete, qui li va traure este nom. Els textos litúrgics en llengua valenciana que s'han llegit, que s'eixen en esta missa, estan aprovats per el Vaticà. Oficialment el decret de la Sagrada Congregació per los sacramentos i el culto divino, el titula Textus Missae de Beata Maria Virgine, subtítulo Mater Desertorum, en llengua valentina. Són uns dels pocs textos litúrgics que estan aprovats per Roma, i junt als de la Mare de Déu estan també els de Sant Vicent Ferrer. Incensat l'altar i els fidels, se va procedir ja a entrar en el prefaci. Para que llevando al altar los gozos y las fatigas de cada día, nos dispongamos a ofrecer el sacrificio agradable a Dios Padre Todopoderoso. El Señor recibe. Se va a seguir el cànon del missal romà i se va a fer al·lusió a la solemnitat que avui celebra l'Església Catòlica. Presentamos, Señor, nuestro sacrificio para celebrar la gloriosa ascensión de tu Hijo. Que la participación en este misterio eleve nuestro espíritu a los bienes del cielo. Por Jesucristo nuestro Señor. Que és la solemnitat de la ascensió del Señor. Es la parte esencial de la misa. Y con tu espíritu levantemos el corazón. Lo tenemos levantado hacia el Señor. Demos gracias al Señor nuestro Dios. Es justo y necesario. En verdad es justo y necesario, es nuestro deber y salvación darte gracias siempre y en todo lugar, Señor, Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno. Porque Jesús el Señor, el Rey de la Gloria, vencedor del pecado y de la muerte, ha ascendido hoy ante el asombro de los ángeles a lo más alto del cielo, como mediador entre Dios y los hombres, como juez de vivos y muertos. No se ha ido para desentenderse de este mundo, sino que ha querido precedernos como cabeza nuestra para que nosotros, miembros de su cuerpo, vivamos con la ardiente esperanza de seguirlo en su reino. Por eso, con esta efusión de gozo pascual, el mundo entero se desborda de alegría y también los coros celestiales, los ángeles y los arcángeles cantan sin cesar el himno de tu gloria. Thank you.
precioso este Santus? Santo eres en verdad, que precede Señor, al canon. Fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que sean para nosotros cuerpo y sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión voluntariamente aceptada, tomó pan, dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Estes campanes que estan sentint són les del Micalet. El gremi de campaners avui volteja les campanes del Micalet a mà. És la campana Maria la que està voltejant, són tres batallades a l'alçar el pa i tres batallades més a l'alçar el calce. L'Orquesta Sinfònica de València interpreta l'himne nacional. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz y dándote gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos diciendo: tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por todos los hombres para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Tots els voltejos d'avui, de la festa de la Mare de Déu, pertenecen a la Consueta d'Herrera, un text musical per a campanes que se troba en l'arxiu de la catedral i pertany al segle XVIII. S'està tocant fidelment com en aquell temps. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, y con el Papa Juan Pablo II, con nuestro Cardenal Carles, con nosotros indignos siervos tuyos y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Ha sigut el arquebisbe de València, Monseñor Agustí García Gasco, qui ha fet esta oració. Acuérdate también de nuestros hermanos que durmieron en la esperanza de la resurrección y de todos los que han muerto en tu misericordia. Admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros. Y así, con María, la Virgen, Madre de Dios, Madre de los desamparados, los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Y ahora ha sigut el bisbe auxiliar de València, Monseñor Jesús Català, de Ribarroja, y ha continuat. A ti, Dios Padre Omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Després del pleroma entrem ja en el Pater Nostre, en el Padre Nuestro, que serà cantat també. El amor de Dios ha sido derramado en nuestros corazones por el Espíritu Santo que se nos ha dado. Digamos con fe y esperanza: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino. Estava previst que se cantara, efectivament s'està cantant. No ha hagut una coordinació, perquè estava previst en el programa que se cantara com s'està fent. Thank you.
Jesús procedizara al rito de la Pau. Y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Tuyo es el reino, tuyo el poder y la gloria por siempre, Señor. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles: la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La paz del Señor esté siempre con vosotros. Y con tu espíritu. En el espíritu de Cristo resucitado, daos fraternalmente la paz. Durante la comunión, anem a explicar a tots vostès els detalls d'este tapís de flor que, sense cap de dubte, és el millor que ha fet fins ara l'artista Miquel Galbis, el president de la Generalitat. Eduardo Zaplana li ha donat la pau a l'alcaldessa de València, Rita Barberà. Estan també altres consellers, hem pogut veure el conseller de Senda, Josep Lluís Olivas, a la consellera d'Agricultura, Maria dels Àngels Ramon Gin, també al secretari d'Estat per a Assumptes d'Hispanoamèrica, senyor Villalonga, exconseller de Cultura de la Generalitat Valenciana, que no falta ningú any, sempre este dia ve i acudeix a esta missa d'infants que li agrada molt. Junt a l'alcaldessa de València, Rita Barberà, estan els seus consejants. Entre ells, el consejal de Fires i Festes. Este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Dichosos los invitados a la cena del Señor. Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. Saldrán los sacerdotes y ministros extraordinarios a distribuir la Sagrada Comunión. Los fieles que no tengan acceso a las vallas o a los pasillos donde estarán los sacerdotes tendrán la posibilidad inmediata de comulgar en las iglesias cercanas a esta plaza, especialmente Santa Iglesia Catedral y Basílica de nuestra patrona. El primer tapiz de flor que se va a ficar va a ser en el año 1924, el año siguiente de la coronación pontificia de la Mare de Déu, y el seu autor Font Cebrián, ajudat per Vicent Albert, Ramon Garrido, Renau i Ginesta. Este últim acabaria sent el seu successor. Estos paraules de color groc, que serien ombreles, acompanyen a cada capellà que està distribuint la comunió en la plaça. L'acompanyen més que res per indicar a la gent on pot acudir, a quin punt pot acudir per a rebre la comunió. El cardenal va donar la comunió a les autoritats i també a la fallera major infantil Natàlia Bisbal Suall, que se troben presents en esta festa. Com es dia, el tapís de flor d'este any és obra del professor de disseny industrial de la Universitat Jaume I de Castelló, Miquel Galbi Silvestre, discípul d'Enrique Ginesta, i medís 100 metres quadrats. Han sigut necessaris desfer 80.000 flors de 1.400 rams. Les flors que predominen en este tapís són floreta blanca, crispinelles, boges, tamarinda i alelí o viola alba. Encara que sobretot és la que predomina és
el alelí. Miquel Galvis se fica tots els anys per Nadal a fer el tapís de flor. I els tres mesos últims anys de la festa se dedica per complet a ell. I un mes antes, 70 persones se dediquen secades les fulles, els pètals de les flors, a anar pegant-les a poc a poc. I el resultat d'esta feina de conjunt, d'equip, és este meravellós retaule que avui precedís la plaça de la Verge, la missa d'infants. Mescla Miquel Galvis tres estils, l'estil gòtic, que apareix en els arcs que estan en la part superior del retaule, inspirats en el claustre de Santo Domingo, en el que avui és la seu de la Capitania General de València. L'estil modernista en la cenefa i l'estil renacentista en el conjunt del dibuix de la pintura. És una composició renacentista, costumbrista, i els tres estils, per a ser, pese a ser diferents, aconsegueixen una harmonia i equilibri total. Com a curiositat, dir-los que ningú any Miquel Galvis ha assistit a la missa d'infants, perquè l'home acaba sempre tan cansat que s'alça molt tard el dia de la Mare de Déu. Però ahir vespre va demanar a l'Ajuntament que li reservaren una cadira perquè li feia molta il·lusió estar ací avui. N'ha explicat el perquè. Ferrandis tampoc l'hauran vist ara en un pla mitjà que entre les nostres càmeres. No falta ningú any a esta missa d'infants que li entusiasma, que li agrada. Des d'on està, sempre ha vingut, si les circumstàncies li van favorir, per estar així al costat de la Mareta. Ve tots els dies a veure-la, a la Basílica de la Verge. Han sigut precioses les panoràmiques horitzontals que ens han tret les nostres càmeres per a que es donaren compte de com està plena esta plaça de la Verge en homenatge a la que és Mare dels Valencians. Són moltíssimes les persones les que volen comulgar i per això se fa llarg aquest moment. Miren este pla que agafen ara les nostres càmeres, el que s'explicava en el retaule de flor, el claustre gòtic o l'estil gòtic per dalt, en la cenefa lo modernista i la composició total renacentista.
representa un grup de dones treballadores vestides en drage de valenciana de principis de segle que estan fent garlandes per a penjar-les en el claustre gòtic, en les columnates, elles mateixa, però les que no poden són uns angelets, uns carabins, uns serafins, les que es agafen les garlandes des de terra i les bugen i les fiquen als peus i al voltant de la Mare de Déu. Veuen ara el celaje del claustre gòtic, que és el mateixet que existeix en el claustre gòtic de Santo Domingo, les figures de les dones vestides de valenciana, sense cap de joia, sense cap de ornato que li faça ser una dona de festa, sinó treballadora. I explica l'artista Miquel Galvis que amb aquesta retaula el que ha volgut és fer un homenatge a la Mare de Déu, per supost, però també a les seues alumnes de l'Escola d'Art Floral. I no apareix en el dibuix del retaule cap d'home, com ha sigut sempre tradicional. L'ha dedicat a les dones completament este retaule. Un dia que dona la comunió a les xiquetes i xiquets de les escoles municipals que avui acompanyen a l'Orquestra Simfònica de València en esta missa. No hay que confundir estos umbrales grogues que veuen así, que son simplemente para indicar dónde está el capellán de la comunión, en la umbrela que es en la procesión de la Mare de Déu per la vespra, porque la umbrela dins de la Iglesia Católica significa que el clero que va desfilando en ese momento pertany a una basílica, té dignitat la capella de basílica. I la Real Capella de la Mare de Déu té el títol de Basílica Menor concedida per el Vaticà. La font de Silvestre de Deta, que va substituir a la que antigament hi havia al mig de la plaça i que s'ha apartat en la reforma que se feu d'esta plaça en l'any 72, precisament perquè aquest tipus de celebracions poguera contemplar més gent i d'una forma més còmoda. Càmeres, Canal 9, Televisió Valenciana, retransmitint en directe per a tots vostès esta solemne i popular festa de la Mare de Déu dels Desemparats des de la ciutat de València i dins del programa Comunitat Valenciana en directe. El carrer del Micalet, on estan ara els arbres, antigament estaven la Casa dels Canonges i tapaven tot esta bella perspectiva de la catedral per este costat.
A pesar de que a la gente se convida a que vayan a las iglesias properes a aprender la comunión, no se van y se quedan así y preferirían comulgar en este acto. Donde se encuentre como el color de la lelí predomina en toda la extensión del retablo de flor del tapiz floral de Miquel Galvis. A los pies del altar, la policía local de Valencia, con el seu uniforme de gala, dona escolta al presbiteri. Está indicando, es el simbolismo, de que la festa es municipal. Es una festa que desde hace 330 años patrocina el Ayuntamiento de Valencia, que en 1667 el Consell de la Ciutat va declarar patrona per el seu compte de la ciutat a la Verge dels Desemparats. L'església reaccionaria tard i fins a l'any 1923 no la coronaria canònicament com a patrona, però ha sigut memorialment considerada com a tal. Junta les garlandes de flors del tapís en les columnes s'ha ficat els dibuixos d'unes taronges com no representant que València és la terra de les taronges. En esta panoràmica veiem la frontera principal de la Real Basílica, que pronto serà tancada per a restaurar. Dios todopoderoso y eterno, que mientras vivimos aún en la tierra nos da ya parte en los bienes del cielo. Haz que deseemos vivamente estar junto a Cristo, en quien nuestra naturaleza humana ha sido tan extraordinariamente enaltecida que participa de su misma gloria. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Amén. El Senyor siga amb vosaltres. Inclineu-vos per a rebre la benedicció. Que vos beneixca Déu Totpoderós en la solemnitat de l'ascensió del seu fill, que vos va obrir l'entrada del seu regne. Amén. Amén. Que vos concedisca que així com Crist ressuscitat fou vist clarament pels seus apòstols, així el vegeu vindre bondadós el dia del juí. Amén. Amén. I a tots vosaltres reunits avui per a celebrar amb devoció esta festa de Maria, Mare de Déu dels Desemparats, el Senyor vos concedeix que l'alegria de l'Esperit i els béns del seu regne. Amén. Us beneixca Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. No ha acabat encara al Senyor la cerimònia, perquè ara venen els rites complementaris. En primer lloc, el cor cantarà els gojos a la Mare de Déu dels Desemparats del mestre n'Agustí Alamant. Ampareu-nos nit i dia en totes necessitats, fins que sou Verge Maria, Mare dels Desemparats.
A continuación, la fallera mayor infantil. En este momento, como broche de oro, la fallera mayor infantil de este año se va a dirigir a Nuestra Señora de los Santos, Inocentes Mártires y Desamparados, pidiéndole nos ampare a todos. Inmediatamente, la fallera mayor infantil y su corte de honor harán una ofrenda de flores. La fallera mayor infantil y la seva corte de honor van a oferir a la Mare de Déu les flors de la predicia, a la que és regina de la festa i de València, del poble valencià. I després llegirà, ara mateix, en aquest moment, s'arrima al faristol, fa llegir la pregària. Ampara-nos, Senyora Mare Nostra, ampara les nostres famílies, els pobles nostres, a nostra Espanya, al nostre món actual. Ajunta guerres i discòrdies. El cos dividit, unid-los en l'alegria de sentir-se junta a tu, fills teus. Dona a tots pa, abric i amorosa llar. Dona salut als malats, paciència al dolor als que la patixen, consol al trist, il·lusió als que l'han perduda. Aparta de les mans l'error i dels cors la debilitat. Mou als pecadors a retornar a ells i al just, a més alta virtut. Fes-nos viure cantante i que anem en el teu nom els llavis a contemplar-te en la glòria junt al teu fill, Jesucrist. Que el Pare i l'Espírit Sant viu i reina Déu pels segles dels segles. Amén. Ha sigut Natàlia Bisbal Esuaia, fallera major infantil de València, la que ha pronunciat la pregària que va escriure per a la Mare de Déu en nom dels lliguets i de les xiquetes de València, el que fou un arquebisbe d'esta diòcesi, Marcelino Olaecha i Loizaga, una barroquera, un gran enamorat de la Mare de Déu. Ara ve l'ofrena de les flors, bullen a l'estrat, a l'altar, totes les lliguetes que formen part de la cort de la fallera major infantil d'este any de Natàlia, que ha resultat ser una fallera major infantil simpàtica, decidida, oberta i digna. És la cançó de l'ofrena del mestre López Chavarri, un periodista que fou redactor del diari Les Províncies i que, a part de periodista, era un gran compositor musical. I no era d'ací, era de Cuenca. Mare dels desemparats, pren l'ofrena d'estes flors, van en ells els nostres cors de l'amor teu inflamats. Mira-les en complacència. Pren-les les flors en les teves mans. Són nascudes en València. Porten en la seva essència el voler dels valencians, Mare dels desemparats. Un preciós poema, lletra i música del mestre López Chavarri. De València, el sostre de València està molt núvol, però pareix que va aguantar, han baixat 3 mil·límetres. És de la pressió baromètrica, però s'aguanta. Pot estar núvol, però pareix que no va ploure.
I ara, cor i poble, canten l'himne de la coronació de la Mare de Déu dels Desemparats, del poeta del barri del Carmen, José María Juan, nascut l'any 1884. El cant de l'himne de la coronació pontifícia de la Mare de Déu dels Desemparats. La gent ja no pot aguantar més i esclata en piropos, en frases boniques dedicades a la Mare dels Valencians. Tota la plaça està carregada d'una electricitat emotiva. Gent que han anat venint dels pobles de la ciutat de València, des de lluny, des de prop, molts a peu en peregrinació fins a esta plaça i esta basílica, que han aguantat així tota la nit esperant este moment. Serà l'himne regional, segurament, el que se va interpretar ara. És que a viatges repeteixen els himnes, efectivament. És l'himne de València, l'himne oficial de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, el que interpreta ara l'Orquestra Simfònica de València i que el poble cantarà.
da Spagna, tu c'è un nave, gere mas mingo. Es el tenor de la catedral, don Miguel Bou. Ni en el taller, ni en el cam remoreten, cantis de amor, ni en el de paz. Encara que el veig en smoking, perquè és obligació, és una actuació legal de l'Orquestra Simfònica de València. Ell és el tenor de la catedral, és beneficiat, és un capellà. Canta molt bé i fora de les seves actuacions oficials té una gràcia especial per a cantar fotos. És de Castelló i va estar de retorn molt de temps en Viver. Actualment és professor del Conservatori Superior de Música de València. Maravillosa interpretació de l'himne de la Comunitat Valenciana, de l'himne de l'Estatut, d'autonomia de la Comunitat Valenciana, feta per l'Orquestra Simfònica de València i pel tenor de la Catedral de València, el capellà beneficiat Miguel Bou. I ara, si no se repetís l'himne que aviat s'ha ocorrit, correspon, pertoca, interpretar l'himne nacional d'Espanya. Ha pujat la temperatura, estem ja de 9 graus, ha pujat 3 graus. Efectivament, interpretem l'himne nacional i d'un gran aplaudiment.
És dia que ha pujat la temperatura, han pres la missa d'infants en 16 graus, ara estem en els 19 graus, ha baixat la pressió baromètrica, és a dir, que no ha millorat el temps, ha millorat un poquet, però insistís que pareix que no va a ploure, ja veurem, perquè el temps està com està, i ha pujat la humitat relativa, estem en un 68%. Ja ha acabat aquest acte, baixen ja els clergues, els vicaris episcopals i els bisbes que han concelebrat aquesta missa d'infants que l'arquebisbe de València vol que pronte siga una missa de pontifical, perquè ja pràcticament són molts bisbes els que ja assisteixen a aquesta missa. Varen ser 15 bisbes els que l'any passat estigueren, i perquè tots volen estar en aquesta gran festa i vol canviar la dignitat o la categoria de la missa de missa de campanya a missa de pontifical. Nosaltres anem a tornar ja la connexió als nostres estudis de Burjassot. Recordem que Canal 9, Televisió Valenciana, la televisió pública dels valencians, està retransmitint en directe per a tots vostès les festes i moments més importants de la celebració de la festa de la Mare de Déu dels Desemparats. No se'n vagin, perquè continua este programa, continuen les emissions de Canal 9. A les 10:30 del matí anem a tornar a connectar, anem a tornar a oferir-los a tots vostès en directe el trasllat, el popular trasllat de la Mare de Déu des de la seva Real Basílica hasta la Catedral de València. És un acte molt bonic, molt important, molt popular i que caracteritza la religiositat popular en València. Els convidem a que estiguen en companyia de nosaltres a lo llarg de tot el matí, perquè des d'ací anem a estar constantment oferint connexions dins del programa especial de Comunitat Valenciana en directe, que a lo llarg de tot el matí anem a oferir-los a tots vostès en esta jornada. I amb esta, en este pla mitjà de les nostres càmeres i en esta panoràmica de la plaça de la Verge, se despedim de tots vostès i recordem fins a les 10:30 del matí en què podran contemplar el popular trasllat de la imatge peregrina de la Mare de Déu des de Sant Prats fins a la Catedral.